Susana Solano és una de les renovadores de l'escultura dels anys 80 i tot un referent en el panorama barceloní d'aquells anys. Les seves propostes agosarades van connectar amb els corrents més subjectius que s'iniciaven, deixant enrere l'abstracció. Perdre l'abstracció i jugar al món objectual i al món, jo diria, molt més personal a nivell d'objecte, d'objecte viscut. Jo penso que la Susana té molt d'això. Solano destaca també per la diversitat de materials amb què treballa, com el ferro, el vímet o el cordill, i per la capacitat de proposar escales de gran dimensió que estableixen un diàleg amb l'espai que les conté. Però entre tots els registres de Susana Solano, l'exposició a la Fundació Suñol en destaca l'horitzontalitat. Vam saltar-nos a, diguéssim, la idea de cronologia o temàtica, sinó vam agafar més la idea de concepte, no? Que si les nostres peces són baixes, o sigui, van arran de terra, són aquesta mirada, diguéssim, des de dalt, no? El d'ocell. La mostra amb el títol de Vol rasant és una bona oportunitat per entrar en l'univers de l'escultora Susana Solano, un dels exemples més rellevants de com en el segle XX l'escultura perd la jerarquia i s'expandeix per l'espai des del terra.